Jo els diria que si és el que els agrada, que endavant, que estudiïn, que en són poques, perquè és veritat que fa anys la gent no ho estudiava, però que la que estem treballant, jo personalment m'ho passo molt bé, perquè m'agradava molt, per tant, intentem, no? Segurament la feina que hem de fer entre tots és convèncer aquestes nenes i joves que tenen inquietuds en aquestes carreres, en què les estudiïn, en què visualitzin aquelles dones que ja ho estem fent i que coneguin aquelles dones que ja han fet moltes coses, no? Tecnològicament, i per tant, bueno, doncs animar-les a això, que si és el que t'agrada, endavant, estudia. Jo penso que des de fa uns anys ja s'estan promovent més trobades, no? Per intentar explicar i visualitzar aquestes dones que estem treballant en aquest sector. No? Hi ha trobades, hi ha congressos, des de les pròpies universitats ja estan promovent grups, per tant, segurament el que hem de fer és continuar amb això, no? I posar en contacte aquestes dones que ja estem treballant-hi amb aquelles nenes que els interessa i que els hi podem explicar de què va tot això, no? I què és el que es poden trobar quan arribin al món laboral.